és evident que els atacs s'han imposat a les defenses. No hem pogut el Brancel iniciar allà d'algun jugador del Manresa. No hem trobat les posicions, moltes faltes per dos equips també a l'inici, que han fet que les defenses tinguessin una mica por al contacte. S'ha penalitzat tot el contacte avui. No hem de fer centrar 3 quarts i a l'últim jo crec que amb el cansament del rival i hem estat a 2 o 3 bones defenses i encertats, l'apropant-se al marcador això ens ha beneficiat molt i hem arribat amb un cara i creu que ens ha beneficiat. Nosaltres hem anat a més al partit i el rival possiblement ha estat una mica cansat al final, també en situacions noves que s'han trobat dintre de l'equip i ens ha beneficiat també d'aquesta situació. Jo crec que hem fet un bon partit i estic content pel treball de jugadors, més en uns aspectes que els altres, perquè evidentment de la defensa no podem estar massa orgullosos ni jo suposo que ni el rival. També és cert que potser guanyant de 10 o 13 punts han volgut jugar també una mica diferent i amb les errades finals i nosaltres apropant-se ràpidament, allà un 2+1 i ràpidament ens hem col·locat a 5 punts, això els ha fet entrar a la por una mica, jo crec que el rival i hem posat allà la guinda al moment adequat. Jo crec que aquí a Manresa tens d'estar al final, si te'n vas massa d'hora i tal, tots sabem aquí que l'efecte d'un gos i jo crec que el rival li veus allà jugant molt bé durant molts minuts i després una mica cansats i ja prenen decisions una mica més precipitades. L'Oliver sí, perquè ens ha fet jugar nosaltres i després ha estat molt d'ofici allà, traient faltes, al tempo. Ens ha mancat això amb l'altra base i la veritat és que l'Oliver està jugant a un gran nivell, no només avui, sinó perquè porten de temporada. Vam parlar després de la Copa, a veure què volien anar, l'equip diu de play-off. Jo veig els 2 partits següents que hem jugat. Jo crec que no estem jugant al nivell d'anar a play-off, però si l'equip ho pensa jo ajudaré a que això intentar sigui possible. Jo no veig que defensant així o amb tota la setmana passada, el que vam patir també i tal, estiguem a nivell de play-off. Però tampoc seré jo el que ara prengui i tregui il·lusions a la plantilla perquè tenim de viure del treball, d'expectatives i d'objectius, però també tenim de ser realistes i tenim de millorar molt els nostres jocs perquè no crec que estem en un nivell global. Estem molt bé en atac o estem molt malament. En defensa o estem correctes, o fem 5 minuts bons i estem 10 minuts que no semblem un equip allà d'ACB. Honestament jo crec que hem de millorar molt d'aquí al final per ficar-se, però si l'equip segueix pensant que podem arribar jo intentaré ajudar també perquè sigui possible, si pot ser. Això ho veurem, tenim un calendari difícil a casa, venen tots de dalt, anem a fora camps com a Manresa, que a partir normalment hem fet un 80% de mèrits per perdre i hem d'anar a camps de la nostra lliga, amb la qual tothom es juga coses. Dependrà del que siguin capaços, com vaig dir, d'evolucionar amb el joc i d'aquí al final de temporada, si recuperem també algun jugador i si arribem a un moment bo, al final, si és així, tindrem opcions de lluitar i si no és així, no serà així. Patirem d'aquí al final perquè pensant en derrotes queden 11, això és positiu, però si després comença a perdre se'n fa molt llarg. Amb la qual cosa, de moment no anem malament, però tenim un final complicat i la Lliga es portarà a aconseguir els mèrits que fem.